Hola a tots! Avui començo una petita ronda de vídeos que aniré fent de tant en tant per parlar d'aeroports. I com no podia ser d'una altra manera, el primer de tot serà Barcelona. Així que va, veniu, acompanyeu-me i si us quedeu fins al final, aprendreu almenys dues coses noves sobre l'aeroport de casa nostra. L'aeroport té tres pistes, la nord, la sud i una transversal que creua les dues. La nord i la sud es poden fer servir en dues direccions i són la 24 o la 06 i per diferenciar-les s'hi posa una L i una R al final. La pista de transversal s'utilitza majoritàriament per aterratges des del mar, però puntualment també es fa servir per enlairaments cap al sud, fent servir la pista 20. A l'aeroport, els avions es gestionen des de dues torres de control. La est, que és la més gran i és la que tots teniu vista, s'encarrega dels enlairaments, els aterratges i d'una part del rodatge per terra. I al costat de la T1 hi ha la sud, que és més petita i s'encarrega d'una part de la T2. A la sud, la petita, hi ha 3 controladors i a la més gran hi ha 6 controladors i un supervisor. La configuració normal és la d'enlairaments i aterratges cap a l'oest, la 24, fent servir la pista 24 esquerra per enlairaments i la 24 dreta per aterratges. Tècnicament, els controladors fan servir una nomenclatura específica per dir quina configuració està activa a l'aeroport. Primer es diu l'orientació, després les arribades i després les sortides. Per tant, la configuració preferent tècnicament es diu Whisky, Romeo, Lima. I quan parlem d'arribades, els controladors gestionen els avions per posar-nos entre avió i avió amb una distància mínima de 2,5 milles. Això vol dir que en hores punta, amb avions del mateix tipus, més o menys cada minut hi ha un aterratge. I si parlem d'aterratges, tant les pistes 24 com les 06, les oest i les est, tenen la màxima categoria d'instruments per facilitar-nos l'aterratge. Això vol dir que en condicions de molta baixa visibilitat també podríem aterrar, però no és el cas de la 02. Això vol dir que si hi ha molta boira, sí o sí hauríem d'aterrar per la 06. Un dels grans problemes que té l'aeroport són els ocells. I tant és així que AENA té publicat un mapa on especifica quin tipus d'ocell és i la migració que fan a prop de l'aeroport. I ara, per acabar, les dues curiositats que us he promès. Sabíeu que també hi poden aterrar helicòpters? Doncs sí, tenen una plataforma específica, que us l'ensenyo, i també tenen una carta publicada pel circuit que han de fer servir per aterrar-hi. I la segona és la següent. Què passa amb els avions petits? Hi poden aterrar? Doncs no. Té una restricció en què els avions de menys de 2.000 quilos de massa màxima en l'enlairament no hi poden aterrar, o si tenen menys de 15.000 quilos tampoc poden aterrar durant l'estiu. Amb algunes excepcions. Una d'elles és la que fa que, per exemple, l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya pugui fer servir els seus avions per fer fotografia sortint i aterrant sempre a Barcelona. Espero que us hagi agradat.